Tot seguit, en Felip Rodríguez ens aportarà un tema que en teoria té poc a veure amb el descobriment d'Amèrica, però sí amb l'entorn, perquè alguns d'aquests descobridors americans després van anar a la conquesta de Nàpols, i de la conquesta de Nàpols alguns altres van anar a la conquesta de Tunis, i després van tornar a Amèrica i després tornaven i estaven a la guerra amb França i intentant recuperar el Rosselló i aportant diners bé, o sigui que tots aquests petits temes es van interconnectant entre ells i en tot cas sí que s'estrena en aquest àmbit dels nostres simposis. En Felip Rodríguez ens parlarà del Gran Capità i dels indicis bibliogràfics que ha trobat que el relacionen amb Cardona. Bona tarda a tothom. En principi fa uns mesos que vaig veure un vídeo de Jordi Bilbeny el que parlava de la censura i en concret hi havia un personatge que era el Fernández de Córdoba, el Gran Capità, i em vaig animar a investigar. També a la web de l'Institut de Nova Història, l'article d'en Pep Malloles, també apareixia l'article que va sortir al vídeo d'en Bilbeny. Aquest escrit era el llibre de la història civil del Regne de Nàpols, de Pietro Iannone, i en principi a l'edició de Nàpols i a l'edició de l'Haia, la primera del 1723 i la segona del 1753, a les pàgines 507 i 506, ens trobem que diu Gonzalo Hernández, ni Casa d'Aguilar, ni Pàtria Cardonese. Després el mateix d'això, el mateix Pietro Iannone, per l'edició de 1823 ens trobem ja que Gonzalo Hernández i Casa d'Aguilar ja l'han canviat i és Di Pàtria Cordobese. Després això em va animar a investigar molt i vaig començar a trobar un munt de llibres. Vaig veure el primer, que en principi és una edició que està a l'Epic del mateix llibre d'en Pietro Iannone del 1768, en què es pot veure, si no ho podeu llegir, bueno, però és Gonzalo Hernández, Monjauze Aguilar, com Cardona i Aburtich, que vol dir que va néixer a Cardona. Després la censura es veu molt. Aquí, per exemple, alguns llibres, com per exemple aquest que es tracta de l'Espè Franchoise, de Gilles Savaron, a l'any 1610, en què ens diu Gonzalo Fernández de la Maison d'Aguilar del país de Cordone, en el qual es veu que no queda precís on és, perquè realment Cardona i Còrdova, res més canviant dues lletres, canvia molt el significat. Després a Thesaurus Antiquitatum Historiarum Siciliae de Johannes Georgi Gravell de l'any 1723 també ens diu Gonzalo Ferdinandez de Cordona. Aquí es veu com Ferdinandus, que seria el nom de Ferran en llatí, ens el tradueix les dues últimes lletres, la U i la S, per EZ. I després el cognom Cordona, que és el mateix que abans. Després, gràcies a la web de Monedino Regio, aquí es veu clarament la censura envers els Cardona, com per exemple que és Sant Raimundo de Córdoba, que diu aquí que realment és Raimon de Cardona, que és el virrei de Nàpols, que va ser virrei de Nàpols. Aquí el llibre Conterrerum Austriacarum ens ho diu clarament,
Raimundo de Córdoba. Aquí veieu una mica els orígens de la casa d'Aguilar, que el primer senyor d'Aguilar es trobava a Oley, que és l'antic nom d'Aguilar de la Frontera, i en principi el primer senyor va ser Gonzalo Yáñez d'Oviñá, que curiosament estava casat amb un tal Berenguela de Cardona. En principi es va extingir el senyoriu del Gonzalo i després el 1370 Enrique II li entrega el senyoriu a Gonzalo Fernández de Córdoba, que deu ser un avantpassat del gran capità, en teoria. Després també trobem l'Aguilars a Cardona i també a Barcelona. Un és al carrer Montcada, que és el Palau Aguilar, que és l'actual seu del Museu Picasso. Aquí baix teniu les armes primitives abans del Gonzalo Yáñez, dels Aguilar, que trobem que tenien les 3 barres sobre camp d'or. Després tenim la del Gonzalo Yáñez d'Ovinyal, que és una àguila bicèfala. Després està l'escut de l'Aguilar de la Frontera actual, en què veiem que ha fet un remix o sigui de les dues. Després aquí parlo de les Cardona, que descendeixen de la casa de la Reial Francesa i que el primer senyor va ser en Ramon Folc. I després l'interessant aquí és que en principi el 17 d'abril del 1491 en Joan Ramon Folc li donen el ducat de Cardona i després el 1543 el Ferran Ramon de Cardona i Enríquez, que tots els indicis ens diuen que és el gran capità, es queda sense descendència masculina i en principi hereda la Joana de Cardona, que es casa amb Alfons d'Aragó. Aquests tenen un fill que es diu Francesc i el 1575, al morir aquest, sense descendència, passa tot a Joana d'Aragó, Folc de Cardona, que està casada amb un tal Diego Fernández de Córdoba, tercer marquès de Comares. Aquí veiem l'escut del duc de Cardona, que està a la catedral, que veiem l'àliga bicèfala. En Gonzalo Fernández de Córdoba, en principi, que és important, és que va lluitar a la guerra de Granada, va en teoria portar les negociacions amb Boabdil per la capitulació de la ciutat, després va lluitar la primera campanya d'Itàlia, la segona campanya d'Itàlia, i després el gran capità el van nomenar en teoria virrei de Nàpols, encara que no és així. I després el van nomenar duc de Sant'Angelo, Terranova, Àndria, Montalto i Cèsar. Com veiem, l'escut també és en 3 barres sobre fons d'or. Aquí tenim l'arbre del Fernández de Córdoba. A la dreta tenim el Gonzalo Fernández de Córdoba i després no sé si es veu aquí enrere a baix a l'esquerra veiem a una tal Joana d'Aragó i Folc, que es casa amb el que hem dit, aquest Diego Fernández de Córdoba. Podem veure aquí que com hi ha casaments entre Fernandos de Córdoba i Fernández de Córdoba. Si us fixeu a dalt, fica les línies genealògiques, que una és la del marquès de Priego, els marquesos de Priego, una de les comtes de Cabra i una altra dels marquesos de Comares. Després tenim aquí l'arbre del Folc de Cardona, que tenim el Joan Ramon Folc, que es casa amb Joana d'Urgell i té un fill que es diu Joan Ramon Folc IV, i després d'aquest té un altre fill que serà el segon duc de Cardona, que serà el Ferran Ramon Folc, que aquest crec que és el gran capità. També tenim el Pere Folc de Cardona, germà de Joan Ramon Folc, que va ser el bisbe de Tarragona i bisbe d'Urgell, que serà important després. S'ha de tenir en compte que tant el Joan Ramon Folc III, Joan Ramon Folc IV i el Ferran Ramon van ser almiralls i incontestables de Catalunya. Aquí, per si no ho veieu bé, tenim la comparació del Gonzalo Fernández de Córdoba i el Ferran Ramon, que veiem que les seves núpcies van ser a la Gonzalo primer amb una Maria Manrique de Lara i després amb una tal Isabel, i el Ferran Ramon, com veieu, també va ser amb una Manrique de Lara, que es va casar, i després amb una tal Isabel. El que passa que amb les dates sembla que
concorda millor el Joan Ramon Fol de Cardona perquè va morir el 1513 i el Gonzalo Fernández va morir el 1515. Ens n'anem a la Guerra de Granada, en què veiem el Gonzalo Fernández, que ja us he dit que havia fet les negociacions amb Boabdil per la capitulació de la ciutat. Després tenim el tal Gutiérrez de Cárdenas, que en principi va entrar a l'Alhambra per la Reconquesta, en principi per això. I veiem com el llibre Vida del muy magnífico señor don Cristóbal Colón de Salvador de Madariaga, en 1975, podem veure directament que ens fica Don Gutiérrez de Cardona. Després, a la revista de les Escuelas de Estudios Árabes, veiem com ens posa que hi ha un nuevo retrato de Boabdil de los sepulcros del duque de Cardona en el monasterio de Poblet. Com és possible que el Boabdil estigui al sepulcre dels ducs de Cardona. Aquí al llibre dels Annals de la Reina de València, a la pàgina 373, es pot llegir que Elche i Crevillente els hi donen a Gutiérrez de Cárdenas, les villas d'Elche y Crevillente. Després al llibre Los 5 libros postreros de la segunda parte de los Anales de la Corona d'Aragón podem llegir igualment que a Joan Ramon Fol de Cardona, condestable d'Aragó, i a doña Aldonza Enríquez, germana de la reina, li van donar, a part de florins, li van donar les villes d'Elche i Crevillente. Això s'està indicant que, com bé deia també el Pep Malloles, que en principi és una mateixa persona. Després al llibre Històries Modernes vaig trobar això a la pàgina 148 en francès, que diu que el 6 de gener de 1492 a l'Alhambra ens diuen que Abul Abdalà va dir Cardona, va sortir del seu palau i ell s'acostà a Ferran i l'altre es va acostar a ell i li va lliurar les claus de Granada. Ens dona una idea de que va ser en Cardona que li va lliurar les claus de Granada. Després de les memòries històriques de la República de Sequanoixe vaig veure com el 25 d'octubre del 1555 l'emperador traspassa a Felip una sèrie de senyorius patrimonials i un d'aquests és en don Gonzalo Fernández, duc de Cardona. Com és possible que fos un duc de Cardona si fins al 1575 no s'uneix a la Joana d'Aragó i el Diego Fernández de Córdoba? També la memòria històrica de la República Sequanoixe, a la pàgina 988, ens diu, que no es veu, però bueno, que ens diu que el 1504 el capità Gonzalo li donen el ducat de César i Terranova, quan realment en principi és el 1507 el duc de César i el duc de Terranova, si en aquest cas perquè és el 1502. Aquí veiem com també el 1507 li donen al Gonzalo Fernández de Córdoba. En los 5 libros posteros de la historia del rey Don Hernando, del 1580 del Fenómeno Fibita, també podem veure que el gran capitán en promesa de la Merced que se le había ofrecido le dan el ducado de César. També en aquesta pàgina podem trobar com a Pierre de Navarra le dan el conde d'Albeto. I encara que no es veu, tenim també que al Ramon de Cardona li donen el mateix comtat. Cosa curiosa. També és possible perquè si veieu el Pierre de Navarra, que es veu a l'esquerra, és un eclesiàstic. També podria ser que fos en Pere Fol de Cardona, perquè va ser bisbe d'Urgell i resulta que el Ramon de Cardona va morir i li van fer un mausoleu a Bellpuig d'Urgell, però clar, això podria ser un indici. Si es passa als francesos, el Navarro es passa als francesos i llavors el tacaden i li donen la reina per això. Passa als francesos. I clar, no queda molt clar qui és en Pierre de Navarra o Pedro de Navarra. Després a la vida de Gonzalo Fernández de Córdoba podem llegir Pietro Cardona, marquès de Priego. Com és possible que sigui Pietro Cardona si el primer marquès de Priego és un tal Pedro III Fernández de Córdoba? El llibre Europa Portuguesa de Lisboa del 1680 ens diu: en Cataluña el duque de Cardona, su casa Cardona y Aragón, su primogénito el marquès de Comares o conde de Prades. Això no ho tenia molt clar, però clar, després al veure això em va totalment perdre, perquè les constitucions fetes per la Sacra Catòlica el 1585
hi ha els signes de les constitucions, ja signen una sèrie de cavallers, i un d'ells és Jacobi, Ferdinandi, Raimundi, Folc, Olim de Cardona, Duqui de Cardona i Marchiosis de Comares. Per la vostra informació, Jacobi és, en teoria, Diego, també pot ser Jaume, i després és Ferdinand, bueno, es pot explicar Jacobi, Ferdinandi, o sigui, Ferran, i després Raimon, Raimundi, Raimon, Ramon i Folc. Com és possible? L'únic que he trobat jo, que és que hauria de ser, segons les dates, hauria de ser el Diego Fernández de Córdoba, casat amb Juana d'Aragón. Però és que això em perd totalment, perquè clar, si en realitat es diu Diego Ferdinand i Raimon i Folc, és Diego Ferran Ramon Folc, i es casa amb una Folc. No el tinc, no sé qui és realment aquest. Després a Tuani Historiarum Sui Temporis, del 1620, trobem Gonzalus, Ferdinandus, Cardona, Suseae Dux. I després el llibre Florentí van der Haar Reinitis Tumultum Belgicorum, del 1640, tornem a trobar Gonsalvus Ferdinandus a Cardona. Sembla bastant clar que és un Cardona. Després a l'edició d'Itàlia del Ludovico Guicciardini trobem una sèrie d'edicions, la primera en vers del 1567, en què veiem a la pàgina 78 com diu Don Gonzalo Fernández de Cardona, Luca di Cesa, etc. Però a l'índex ens refereix a la pàgina 78 mateixa i es diu Gonzalo Fernández de Cardona. A l'edició en francès d'Anvers del 1568, a la pàgina 107 ja ens diu González Fernández de Cardona. Després l'edició en holandès, a la pàgina 67, ens diu Gonzalo Fernández van Cardona, en holandès. I a l'índex ens diu el mateix, Gonzalo Fernández van Cardona. A l'edició en francès d'Amsterdam, del 1641, a la pàgina 101 ens diu Gonzalo Fernández de Cardona. I a l'índex el mateix, Gonzalo Fernández de Cardona. Després aquí serà l'última prova, més o menys, que tinc, que és el llibre, la part primera, Monarquia Espanyola, ens ensenyen la descendència del Gonzalo Fernández de Córdoba, que està casat amb Maria Manrique i que té 3 filles. Una és Maria de Córdoba, que va morir molt jove. Després està la Beatriu, que va morir doncella. Està la seva mare a la ciutat de Gènova el 1508. Y ahora aquí está la prueba, que es en los 5 libros posteros de la historia del rei Don Hernando el Católico, escrit per Genoni Zurita, el 1580. Trobem primer el 1508, a la pàgina 162 i 163, trobem que la duquesa de Terranova, que quedó en Génova enferma, y a sus hijas, en aquest cas el 1508, sus hijas estan allí. Però més avall, al final de tot, ens fica Doña Beatriz, hija del gran capitán. Vale? I aquesta la casa, o sigui, el mateix any que mor, el 1508, la volen casar amb un tal cardenal de Roa. Vale? Després a la pàgina 217, al final de tot, també trobem duquesa de Terranova, su mujer con sus hijas, al 1510, quan resulta que el 1508 ja res més era una filla en el teòric gran capitán, que es diu Elvira. I aquí es veu la prova més definitiva per mi, que és a la pàgina 289, on està subratllat el 1512, trobem això, que està subratllat, que el rey casaba 2 hijas que tenía el gran capitán, la una con don Joan y la otra con don Alonso de Aragón, duque de Segorbe, hijo del infante don Enrique. ¿Vale? Y el rey daba lugar, una mica més abaix, el rey daba lugar a estos casamientos, lo hacía por granjear al gran capitán y más obligarle a su servicio, casando sus hijas con personas tan allegadas en sangre que el uno era su sobrino y el otro su nieto. Clar, veiem això i us dic, Joana Folc de Cardona, tercera duquesa de Cardona, filla de Ferran Ramon Folc de Cardona, segon duc de Cardona, es casa el 30 d'abril de 1516 amb don Alonso o Alfons d'Aragó, duc de Segorbe i comte d'Empúries. Vale? Queda clar que si ens estan dient a l'esquerra que el gran capitán casa a una que es Joan i l'altra i la casen amb Alonso de Aragón, queda bastant clar que en Ferran Ramon Folc de Cardona, el meu duc de Cardona és el gran capità.
Gràcies. Vull dir una cosa. Hi ha 3 medalles de Lepanto i el gran capità va ser enviat per Fernand el Catòlic a lluitar en la primera batalla de Lepanto, ajudant els venecians amb un amic de la Dolors que va portar el seu llibre de Venècia. La primera batalla de Lepanto la va lluitar el gran capità. Qui diu que està tot esborrat, no hi ha res com la paciència, la constància, la perseverança i l'ull clínic. Realment jo també penso, hi és tot, però que la paciència d'anar-ho contrastant, comparant, buscar els noms dels uns, dels altres, i esclar, de vegades la vida i el dia a dia ens distreu molt. Moltes gràcies, Felip, per aquesta tasca de paciència, constància, tenacitat i ull clínic tan important, i sembla que ja d'una punyetera vegada tot allò com en Pep Maioles i amb en Pep Barba havien començat a dir que el gran capità era un Cardona de pàtria cardonense, doncs ara això a la mesura que ho puguem publicar ja que esperem que quedi tancat definitivament. Moltes gràcies, Felip, per la teva participació.